Nosaltres ara marxem cap a Vilanova, la setmana en què viurem el Carnaval acompanyats dels veïns d'aquesta població i el dia que, més concretament, volem saber com es parla Vilanova i la Geltrú, Espartac. Doncs tenen moltes ganes de parlar i de participar. Aquest aplaudiment, Vilanova i la Geltrú, bona tarda! Benvinguts, gràcies per omplir aquesta plaça i per aquesta rebuda, ho celebrem moltíssim. Ja t'ho vaig dir jo. I per cert, deixa-m'ho dir, aquesta és la cara A, la cara B darrere doncs, de les càmeres, ja que som a la plaça de les Neus. Mira què tenim allà dalt. Mare de Déu de les Neus. La Mare de Déu de les Neus, il·luminada encara sí, aquesta hora. Sí, o pensa que se celebra el 4 d'agost, ja... llavors sí que està il·luminada. Com et coneixes, Vilanova, eh, Mario? Fa il·lusió, avui et veig com més home, alegre. Home, sí, a casa, sempre ve de gust, no?, venir a casa entre compatriotes vilanovins i compatriotes moltíssims, com es demostra amb la gent que ens acompanya. Toni Albà, aquest aplaudiment ara, per ell. Gràcies per venir-nos a veure i també per participar en aquestes paraules en ruta. Molt bé. Oriol Soler, no t'havia dit res? Home, ara no, jo pensava el Màrius, bona, el Toni... I ara toca per ordre. Però em anaves fent com indicacions que no dic que res de terra, què he de dir del terra? No, perquè tu sempre em dius, escolta, què t'expliquen a tu de les places dels llocs on anem? Doncs davant tenim l'església de Sant Antoni i aquí sota tenim un refugi. Quan dius aquí sota és aquí? Sí, on estàs tu? Ara si baixessis avall, refugi de l'època dels bombardejos de la guerra, centre per dins de l'església, però si vols visitar, visitable. Es pot visitar, es pot visitar. Fantàstic. Escolta, doncs ja que anem apuntant coses que tenim per aquí al voltant, m'estic fixant que estan treballant molt sí, en aquell carrer d'allà que diu Escola Bolarany, que això deu ser paraula en ruta, no, Màrius? Oh, i tant, la primera, escolta, Escola Bolarany. Què és un bolarany, senyores i senyors? Sí, què és un bolarany? Un bolarany és quan anem al mar i què passa dins del mar? A veure, ho sabeu aquí? Mira què fa, sí, un senyor allà darrere. Aquí estan fent... Què vol dir això, senyor? Un remolí d'aigua que si està una persona al mig de l'aigua es pot ofegar perquè el pot enfonsar fins a baix. Això és un dels grans perills d'una sí? platja tan plana com la Vilanovina, que van entrant i de sobte hi ha un bolarany, un remolí. Però aquí tenim una mostra de l'utilització de paraula en ruta, doncs el nom de l'escola. Xavier Escofet, bona tarda. Bona tarda. Què m'estan preparant aquí? De fet, és una cosa que estem veient des d'aquest matí que hem arribat a Vilanova, hi ha moguda, setmana de Carnaval, i una mostra d'això és l'engalanament de carrers? Correcte. Ja fa dies que des de dijous passat que s'estan guarnint els carrers. És una tradició que fa 20 anys que no es feia i s'ha tornat a recuperar una mica en mica, treballant les escoles, els veïns, els comerços i intentar aconseguir que es tornin a guarnir els carrers com es feia fa 20 anys, 25 anys. És a dir, es va aturar? Es va aturar. Es va aturar perquè tot costa, el veïnatge tot costa, tots són calés. Sí, sí. I vam tornar a reprendre una mica el projecte en tot el tema del reciclatge, les escoles, treballar conjuntament. I la sort és que fa 2 anys vam començar, que eren 3 carrers, i aquest any ja són 14. Vull dir que això va més. Hi ha escoles que l'any que ve fan compromès via Twitter de que l'any que ve encara sí, més sí, gent. Agrair a l'escola Bolarany sí, perquè aquest muntatge també l'han començat a l'hora que iniciàvem doncs, aquesta connexió amb Vilanova i la Geltrú, i convidar-vos a tots al Carnaval, un Carnaval únic, diria el país, sí, i demà el descobrirem. Toni, amb això d'únic m'equivoco? És l'únic Carnaval, és el més meravellós del món, sí? Sens dubte. Qualsevol diu que és millor el de Sitges, no? Aquí? Qualsevol. Mira, saps què passa? Que és diferent, és diferent. És diferent, som molt diferents. I aquesta diferència demà l'explicarem. Ah, molt bé. Eh que sí? Sí. El que passa que, mira, li demanaria a vostè i també tota la gent que ens acompanya, demà volem tenir la gent vestida de comparses, que és el clàssic de Vilanova. Clar. Vostè vindria? Home, també. Home, faria un esforç. Home, és un honor, no? Senyora, estarem d'acord que és un honor, no? Portar sí, tota la indumentària. I tant que sí, i tant que sí. Perfecte, home, doncs demà l'esperem. En pocs llocs del món veuràs tants mantons com a Vilanova. Jo crec que sí. I tantes barretines. Els teniu, mira, m'estic fixant en aquells balcons d'allà, ara els lluïu fins i tot penjats per tots els carrers. Eh que sí, és un clàssic. És el clàssic de sempre. Molt bé. De sempre, de tota la vida. Bueno, de tota la vida. L'any 57 va començar una altra vegada el Carnaval. Les comparses a la sí, nit, des d'aquí la plaça de les Cols, sí, del Foment, sí, van sortir l'any 57, a la nit, van sortir les primeres comparses. Doncs aquesta i moltes altres coses ho explicarem demà. Màrius, comencem a destapar. Oh, i tant, mira, ara estàvem escoltant ja vilanovins i E-O. Fixeu-vos, jo només dic això, les E's i les O's sí, són, sí, sí, són d'aquí, eh? No les sabem fer. No les sabeu fer. Les fem tancades, però obertes no.
Per exemple, a veure, una paraula molt vilanovina, espigalls. Vinga, comença obra ronda, Antoni. Què diu aquest senyor? Què són espigalls? No són espigalls. En principi són brotons, sí, home, que és quan broten. Una vegada són més vells, llavors se'ls denomina el que és la paraula espigalls, perquè sí, comencen a estar espigats. Per tant, ens han de menjar primer els brotons i després els espigalls. Nom que arrel de la campanya que s'ha fet dels espigalls de Vilanova hem adoptat el nom d'espigalls, però realment són brotons. Perfecte. És que ha quedat teu cuiner. Paraula de cuiner. Paraula de cuiner. Màrius, com no vigilis aquí a Vilanova, t'enfonsen a la tercera paraula. Atenció, A veure, anem a veure. A veure què faran si els dic feu ganyifes. Què vol dir, senyor? Ganyes. Ja m'ho està fent. Fer ganyes. Fer ganyes a la cara. Molt bé. Ganyotes, ganyifes. Ganyotes. I l'altre que diu nyives, que jo sentia dir a ma mare sempre, em fan mal les nyives. Què són les nyives? El que porta les dents. Ha estat a punt d'ensenyar-les, ara, vostè. Genives. El que porta les dents. Genives. Molt bé. Més. Per tant, genives, Abans hem dit que els bordegassos, quan anaven a escola, portaven tins. Sí, sí. Què són els tins? Aquesta senyora ens ho dirà. Què són els tins? Són els llapis de colors, que diuen. I quan les senyores aneu a la perruqueria, clar, què hi ha allà? Com en dieu, d'allò? Com allò és... Tins, també. Tins, ho dieu igual. També, tot. Està bé, està bé. En canvi, a la confiteria es troben guixots. A veure, tu ja tens micro. Contesta'n alguna, Toni. Home, els guixots són unes ametlles borrades de sucre, d'una mena de caramel d'anís, que es tirava per les comparses. Ara ja no es llencen perquè val molts calés. Val molts calés, però si et toca un guixot al cap et fa mal. Està bé, està bé. I eren bons, eren dolços. Una cobertura irregular. Irregular, que és la que feia mal. Clar, irregular i et podia un bony directe al cap. Aquest senyor que es diu... Pere Arenas. Pere Arenas. En Pere li direm el senyor dels matisos. A tota paraula hi ha un matís. No, no, que m'agrada molt, No em miri així, no em miri així, que l'he dit de bon rotllo, l'he dit de bon rotllo, no. Senyor dels matisos, a partir d'ara, va. Girem. A veure, anem a veure si matisem amb no ets de Vilanova i la Geltrú, si no... Per tant, hem de mirar l'Oriol. Oriol. Mai un mig-mig. Mig-mig. Què és això, senyora? Mig-mig és mig horxata i mig de granissat de llimona. I en dieu mig-mig? Mig-mig. És un clàssic, Toni? Sí, clàssic. Molt refrescant, diuen aquí darrere. Molt perfecte. Boníssim, molt boníssim. Boníssim de tota la vida. No pararies mai. No pararies mai de beure-ne litres. Exacte. Més. Entrem en el capítol carnaval, No ets de Vilanova i la Geltrú, sinó has anat a les comparses. Home. I fan home. Què li sembla? No, no, que és veritat. És veritat. Comença la canalla de 3 o 4 anys i ja no es para fins als 60. Jo he anat un cop a les comparses. Ja has anat, Vaig tenir el gust de fer-ho amb la comparsa del Foment. Vaig acabar rebentat, A la plaça, llançant, però rebentat. Clar, jo m'estic imaginant espectadors d'arreu del país que poden conèixer Vilanova, que els hi sona això de les comparses, però d'altres que no. Com ho resumiríem ràpidament? Comparses és anar un noi i una noia agafats del bracet, saltant, la noia va amb un mentó de Manila, el noi va amb una barretina i, segons la societat en què s'apunta, va d'una manera o d'una altra. Amb i amb uns quants quilos, americana. I uns quants quilos i de caramels. I es llencen caramels. Anem al Matís. El senyor Matís. El que denominem a Vilanova i la Geltrú mentó de Manila no és autèntic de Manila, sinó que ve... que ve de la zona de Canton de la Xina. Per tant, som mentons de la Xina, no de Manila. Què et sembla? M'agrada aplaudiment pel senyor Matís. De les Filipines, de la colònia que havíem tingut, colònia de les Filipines. Tu, Toni, no riguis i no aplaudeixis, que això no en tenies ni idea, tu. No. Sí, sí, que vols dir que no l'has portat tu? Home, és el meu secretari. És el secretari. Ho porto sempre amb mi. No, no, és molt bo. Ara no sabia on era. Oriol. Seguim. No ets de Vilanova i la Geltrú, sinó saltes quan sents el Turuta. Home. Tantararà. Per tant, pregunta així per la lletra, Espartac. Vinga, voti. Estan traient mocadors ja per darrere, Un aplaudiment per vosaltres. Espartac. Hem dit... Digues, Oriol. Vull demanar una cosa relacionada amb el Turuta, perquè diria que el Toni... Turuta. Perquè el Toni em sembla que una vegada trucava a casa, que ell era fora,
i trucava a casa i va sentir... Ara estàs tocant la figura d'Antoni Alba. Quan vivia a París, els diumenges trucava a casa, no hi havia mòbils ni res, trucaves des d'una cabina, i truco a casa i ma mare sempre, bueno, com esteu, què feu els diumenges, no? I un dia truco, sí, nen, espera't un moment, que no et sento, que ara, passen, tal, i de fons sentia la turuta, i dic, mama, ja trucaré demà, adéu, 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 adéu. Allà al mig de París, clar, home, té això us deu passar tots, no? Si algun any no sou aquí, sí, tots diuen que sí. Ell no plora, ell no plora. No, Matís, ja m'has dit Matís, directament. Any 76, a Madrid, acabada, diguéssim, la dictadura. A veure, un militar de Vilanova i la Geltrú jurant bandera amb el marxa del Turuta, perquè el Turuta és una marxa militar. Alcalá de Henares. Com us podeu pensar que això cau? Jo no sabia si desfilar o saltar a la comparsa. Matís, eh? Matís, eh? Ben matisat. Carai, carai. Oriol. Vinga, va, no ets de Vilanova i la Geltrú si no saps qui és la Messi. La? La Messi. La Messi. Perdona, no ho havia sentit mai, Toni. Home, no t'enfadis, home. Què? La Nessi, doncs, és la mòmia d'una criatura que tenim al Museu Víctor Balaguer, dins de la col·lecció egípcia, tenim una mòmia d'un nen, es diu Nessi, però és un nen, d'uns 5-6 anys, momificat. Sí, està allà. La senyora diu que sí. Sí, sí, sí. No li passo el micro al senyor Matís, si no m'explicaria tota la història d'Egipte. I el procés de momificació. Momificació, no ho farem, no ho farem, no ho farem ara. Oriol. No ets de Vilanova i la Geltrú si no t'has vestit de blanc de cap a peus per festa major. Perdó, festa major, abans m'ho deies, 4 d'agost? 5 d'agost. 5. Més rat d'un dia. Però m'ha fet així, senyor. M'ha dit 5 d'agost, no 5 d'agost. Ara, 5. La festa major del 5 d'agost a les Neus. Perdoni, la tenim... Del vot del poble... Perdoni'm una cosa, la tenim il·luminada encara, eh? Exacte. T'hi fixo o no? I el vot del poble acaba la festa major aquí amb el pregó de l'alcaldessa i de la Silvestre de Vilanova. Val. Acaba el dia 5 a les 12 de la nit amb un gran castell de foc. Però el que deia Muriol era... Era vestit de blanc. Els ministrils hi anaven tots de blanc. Vestit de blanc. I tothom va vestit de blanc. Quasi mig Vilanova va vestit de blanc. Ah, sí? Sí, sí. Us va el tema del vestuari, eh? Sí, per Carnaval, sí, sí. Per festa major... Disfressar-nos ens va molt. Sí, sí. Una pregunta, Toni. Jo ho puc dir que aneu disfressats? És a dir, demà quan vingui gent amb vestuari de comparsa, ho puc dir això? Perquè en altres poblacions dius, com dius disfressa? Això no és no, una disfressa. La disfressa és tot el que utilitzem per Carnaval. De fet, el vestit de les comparses no és que sigui una disfressa, sinó que és el vestit de una indumentària de cada societat. Clar, clar, clar. Sí, de cada societat. Són 70... 70 després explicarà el Jordi Lleó, però són 70 no sé quantes societats. Que sí, molta gent, molta gent. Un disparat. No ets de Vilanova, i la Geltrú, si no has anat a la platja del Far, entre altres coses, a festejar. Heu anat allà? Sí, sí, i tant. I tant. Sí, sí, sempre hi anava. A més, tots hi convençuts, eh? Tots junts, eh? Tots junts. Tots junts. Aquí es festeja molt, aquí. Fotíem unes festes impressionants. Però allà és el lloc del rotllo, diguéssim. Sí, sí, abans, eh? Ara ja no ho sé. I ara on s'enrotlla la gent? On s'enrotlla? Ara ho saps on és, això? El rotllo? Sí. Ara ja es fa a tot arreu. A tot arreu, eh? Ara a tot arreu. No ets de Vilanova i la Geltrú, sinó saps on és la plaça de les Cols. Home! Evidentment, la plaça més emblemàtica de Vilanova, perquè pertany al cas antic, quan hi havia la plaça denominada de les Cols, que era la plaça de la verdura, on hi havia el mercat central de verdura de Vilanova i la Geltrú, sí. I que llavors... quan a l'època de la República es fa el mercat de Vilanova i la Geltrú, el central, és on passen tots els pagesos, ja amb coberts i amb de tot. I actualment és la plaça que es van recuperar al Carnaval de Vilanova, és la plaça que es fan les danses de Vilanova i és una plaça com a molt carinyosa. En tot i amb això, aquesta plaça regenta una de les entitats més importants de Vilanova i la Geltrú, que és el Foment Vilanoví, sí. Que és la que van regentar o van, diguéssim, impulsors del Carnaval de Vilanova i Geltrú a través dels indianos, a través... Un home impossible de tallar-lo, eh? Ho intento, però no puc. No podràs. Una cosa, perdona'm una cosa. On hi ha la Guerra de Carmels és en aquesta plaça? No, és la plaça de la Vila, però els primers anys que es van recuperar les comparses es feien a la plaça de les Cols. Doncs ja ho tens, home. L'últim no ets de Vilanova, sinó has anat al Pi Gros i a la
Masia Cabanyes. El Pi Gros i Masia Cabanyes. Perdoni, senyora, on és el Pi Gros o què és el Pi Gros? Hi ha el Pi Gros, que està pobret, així és molt, molt fumudet. Sí, ja és grandet. Sí, ja és grandet, però sí, anava. I la canalla dels casals i molta gent... Però si ara hi volgués anar, està tombant aquí amunt... No, bueno, cap a la carretera... S'ha d'anar al torrent de la Piera, darrere la Masia en Cabanyes, has de tirar cap endintre i llavors el trobes un pi monumental. Ja arribes. Sí, sí, sí. Un pi monumental. I era el pi i... I la Masia Cabanyes, que necessitava anar. Perfecte, doncs ja ho tenim solucionat, això també. I la Masia Cabanyes dels Cabanyes, que eren originaris de Mataró i que van ser una família molt important. Home, venien de Mataró, importants devien ser segur. O l'origen, en origen. Prou? Ja estem dels... No tenim més? Tenim el tema fotos, que després... És veritat, hem de repassar les fotografies que n'hem rebut un munt de Vilanova i la Geltrú, de gent de Vilanova i també de gent que ens esteu seguint d'arreu de Catalunya i que tindreu un premi. Algú dels que hagi participat, només un s'emportarà un premi per passar un bon cap de setmana. Màrius. Mira, jo ara, sentint tot això i començant per la plaça de les Cols, que mon àvia hi venia verdura allà, l'àvia Pauleta, eren amigues. La meva besàvia venia verdura. La meva àvia Pauleta venia verdura a la plaça de les Cols i m'estava inflant d'alegria i m'he quedat butzo. Home! A veure, Toni, per què, home? És el butzo i el prim, el gordo i el flaco. Ah. El butzo. Butzo o fati, eh? Fati. Però... Sí, Butzo o Fati? Joan Lluís Butzo de Guardagó. Ara... Una època que es va engreixar. Ara et fotràs, sí, ja veuràs. Gira en una altra. Molt bé. Aquí, per exemple, anar a Riat. Ara per Carnaval anireu a Riat o no? Molt mudat, eh? Molt mudat. En canvi, arriar-se ja és anar avall, eh? Per això és diferent, eh? Ah, sí, és anar... Pel tobogan t'arries. T'arries, sí. Ah, també t'arries pel tobogan. T'arries, però pots arriar-te per molts motius. Sí, però tu ja anaves a buscar aquell motiu que tant t'agrada. Home, si t'arries arriant-te dalt del tobogan, doncs llisca més. Calia, diguéssim, també? No, no calia. No calia. És per enriquir l'imaginari col·lectiu. Però ja en aquesta línia, i ja pensant a la platja del Far... Abans de girar, Màrius, la imatge de sota pissarra també és interessant, eh? Avui ho tenim una primera línia. I, sisplau, és que ens va arribant moltíssima gent. Gràcies per ser-hi tots, eh? I també aquests nanos aquí, que us esteu portant molt bé, de moment. Hola, guapo. Gira, gira. Molt bé, el tombo, eh? A veure, Albert Pitjà. Pitjà vol dir prema, normalment. Però aquí Vilanova té una mica de segon sentit, també. Senyor, a veure si algú pot dir d'una manera fina. Ui, ja m'ho complica la vida. Hi ha moltes mitgeres de pitjar. Pitjar la porta per entrar o sortir. Ai. I anar a la platja del Far. Anar a la platja del Far a veure si pitges alguna cosa. També es pitjava a la platja del Far. També ho coneix, eh, vostè, senyor, això? Home, només faltaria, eh? Només faltaria. Ara que em van dir, diu, aquesta noia és un satrot. Això deu ser molt lleig, no? Sí, un satrot? Un satrot és una cosa que tiraven abans, la bassa que deien, la merda, i feien un soc i agafaven un satrot i anaven bucant fins al sol. Per tant, i això es deia amb una noia? No, era un segon sentit, volem dir, és una mala peça. Ah, sí? És allò... Ho havien sentit? Sí, sí. Es deia així, eh? Això és l'eina. Clar, clar, aquí el senyor ens està explicant l'origen. Vostè és pagès, eh, senyor? Sí. Molt bé. Molt bé. Girem, va. A veure, hem parlat de bordegassos, no cal dir-ho, que aquí, a més, la colla castellera en són, i per tant, és molt afectuós, però ser un endimari... Què seria ser un endimari? A veure... Un trasto. Un trasto? Un trasto vell. Sí. Que no s'aprofita res, eh? No, allò que se guarda perquè és un endimari. Allò que es crema per Sant Joan. El quarto dels endimaris, eh? El que es crema per Sant Joan, eh? Diu el senyor Matí. El que es crema per Sant Joan. Fantàstic. Van fotent endimaris allà. I atenció, perquè ara arriba un nom propi... Alerta perquè... Deixa'm-ho dir abans que diguis res. Alerta perquè ara arriba un moment en què Màrius se'ns emocionarà una mica. Escolteu-lo, jo també m'hi acosto. Digues. A veure, aquí veiem Juanita i ara els espectadors potser veuran unes imatges d'un peix que menja amb cullera i beu amb porró. Sí. Aquest peix que forma part de l'imaginari de Vilanoví i que, bé, en el seu moment va arribar a sortir per tot arreu... el nodo, fins i tot, va ser el peix que va ensinistrar mon oncle, en Francesc Roig Toqués, a Baixa Mar, al Museu de Curiositats Marineres, que el podem veure ara com va resseguint la cullereta i segueix el porró, i que va fer que vingués gent de tot el món
Això va ser així, eh? Sí, a partir de finals dels 50, gent de tot el món a veure algun peix que menja, i en les televisions americanes, que li feien reportatges, deien with a Catalan typical little bottle. Volem dir, no sabien com dir el porró, saps què vull dir? I llavors feien això. Clar. Hi ha molt poques imatges, deixa-m'ho dir, sí. Aquestes ens les ha cedit Canal Blau, per tant, moltíssimes gràcies, perquè sí. Això és història també, eh, de Vilanova. Absolutament, i l'artífex d'això, que era en Francisco. Parlem de l'oncle, a veure. En Francisco, en Francesc Roig Toqués, del qual tenim aquí bona part de tota la família Roig, sí. Doncs aquí el podeu veure al seu museu de curiositats marineres, resseguint un mapa en el qual hi havia, per exemple, assenyalats tots els naufragis del món, que ell celebrava com si acabessin, celebraven el seu honor com si acabessin de succeir, sí. I tenia tot de vitrines amb peixos, una campana del Sánchez Barcaistegui, que és el vaixell on ell va servir, que li van venir a lliurar en mà, diguem, en un cas molt poc habitual, el mirallat, i això va atreure gent de tot nivell. Per exemple, gent com Yul Brynner va passar per Vilanova, va vindre a veure el museu, escoltar mon oncle en les llengües que no sabia, però ell s'aprenia una explicació en alemany, per exemple, i les deixava anar, i tots els alemanys anaven allà darrere i l'escoltaven i ho entenien tot, no? De manera que va posar, en certa mesura, Vilanova al mapa des d'una òptica absolutament cridanera, no? Fa emoció, no? Home, parlar jo t'estava dient això familiar, i l'estava veient per allà. Que és veritat, i es removia alguna cosa. Sí, doncs senyor, un aplaudiment, sí, sisplau. I aquí hi havia algun apunt que em volia fer un senyor aquí darrere que m'anava tocant per l'esquena. Digui, digui. No, aquell senyor que va ensenyar el peix era amic meu. I la gent com anava allà diu, però com agafa el porró? Diu, amb la mà. Sí, sí, és que... Tenia aquella gran... Per cert, que el Nodo també li van fer un reportatge d'aquelles sí, pel·lícules amb aquella veu clàssica. I amb tota la premsa era un reportatge clàssic de, diguem, fet divers, no? Fet però així... A ti que bevia un porró. Sí, però no bevia vi, eh? No, bueno... Era brou. Brou. Era brou. Era brou. Era brou, sí, sí. I allà que anava la gent, ja anàvem corrent els peixos. Sí, sí, ho veiem a les imatges, és veritat, és veritat. Bé, hi ha un record i suposo que és per això que a partir d'aquí, d'aquesta història, ha nascut el Juanitas Beach Festival. I per tant demanaria que vingués la Mònica. Mònica, què tal? Com estàs? Benvinguda al programa. Escolta, m'has d'explicar què és aquest festival, però abans mostrarem el que està passant justament aquí al darrere, que té a veure amb el festival. Exacte. Clar. Què veiem? Vilanova vam muntar un festival que es diu Juanitas, sí. Llavors aquesta és una de les activitats que té més èxit, que és l'Slackline, sí. I el que ara està fent el Javi són trucs a sobre de la línia, que seria la modalitat que es diu Tricky Line. Val? Llavors és simplement moure's a sobre de la línia dinàmica, perquè veieu que es va movent, sí. Llavors intentar fer volteretes, equilibris, girs, és intentar fer-ho vistós, no? Divertit. Hi ha diferents modalitats dintre de l'Slackline, i una és aquesta, i hi ha també el Waterline, que també el fem en el Juanitas, que és sobre el mateix en l'aigua. Ah, ara ho veurem de seguida, de moment aprofitem perquè és realment un espectacle el que estem veient. Uh-huh. Això serveix per preparació per, jo que sé, persones que fan escalada, per exemple? Sí. És a dir, això és esport 100%, eh? Sí, sí. Aquí ens estem preparant per alguna cosa important. Aquesta modalitat va sortir a Yosemite, a Califòrnia, perquè els escaladors necessitaven algun esport que els mantingués en forma i perquè es poguessin concentrar quan estaven escalant. Llavors van posar línies d'escalada, cordes, entre arbres, i la història era passar d'un arbre a l'altre i concentrar-se i no distreure's, focalitzar. Ah. Llavors a partir d'aquí, com treballes tot el tots els músculs i els tendons, perquè l'equilibri és dinàmic, llavors el que ha passat és que altres modalitats esportives l'han agafat com a medi d'entrenament. Està bé. Nosaltres tenim una fotografia del Desafío, de la pel·lícula, sí. Que parla del funambulista francès, i en aquest cas, funambulisme amb aquesta especialitat que ens està representant aquí a la plaça, quina diferència hi hauria? La gran diferència és el tipus de corda per on passen, sí. O sigui, en el slackline és línia dinàmica, corda elàstica, sí. Que normalment és de nylon o de polièster, i en canvi en el Desafío, sí. És acer. La imatge que ara vèiem, i no hi ha cap dinamisme, ah. Per això porten
bueno, aquella barra, sí, per guardar l'equilibri, perquè la cera està fixa. I ve més del circ, que és un altre tipus de moviment. Estic veient moviments aquí darrere per part de l'artista, però també veig nens petits, nenes concretament, dues clar, nenes perquè... també practicant. En el Juanitas el que intentem és que els nens ho puguin practicar tot. I són els que tenen més facilitat per començar. Llavors, és un festival molt familiar i hi ha la modalitat de que inici, no?, de qualsevol activitat. I els nanos, a la plaça de la Vila, ho vam fer, i es va omplir tota la plaça de cordes baixetes. Clar, agrada. I són uns cracs amb l'equilibri, els nens. Bé. No tenen cap por. Tenim imatges del festival, per si els ve de gust, aquells que ara ens segueixen, doncs, de venir aquí a Vilanova i la Geltrú. Quan se celebra, concretament? Ho fem sempre el segon cap de setmana de juliol, 9 i 10 de juliol. Ho fem allà al parc de Ribarroges, sí, a la platja. Llavors, aquesta modalitat... Mira això. Això és Highline. Això ha de ser... Metres? Més de 20 ha de ser. Wow. Ho vam muntar a la plaça de la Vila i ara veieu els nens com surten ara també. També practicant, el que fan des d'allà dalt també ho poden fer arran de terra, evidentment per millorar aquest aprenentatge. O sigui, vam fer totes les modalitats. Això és el club nàutic d'aquí, sí, de Vilanova. Sí. Ens van deixar els pantalans posar unes línies. Llavors l'únic que passava que quan queies anaves a l'aigua. És una manera de també promocionar la ciutat, no?, d'aquest mar preciós que també teniu aquí. Clar. I tots els quilòmetres de platja. Bé, doncs escolta, Mònica, moltíssimes gràcies. I si no et fa res, continueu creant aquest espectacle aquí darrere. Moltes gràcies a vosaltres. Que se serveix de crida, també. Gràcies, que vagi molt bé. Màrius, anem-hi. I ara, tal com anava veient aquesta cinta que es movia, jo pensava, mare de Déu, senyor, jo no ho faré pas, això. Però pensava en un verb que també sentia dir molt a casa. Un moment. Se t'ha esgangalat. Perdona, és que m'ho estic què mirant. Què t'està passant? Toni, tu, això que està fent, t'hi veuries en cor? Ho admiro molt, però no m'hi veuria gens en cor. Més que res perquè a una certa edat la panxa faria rebentar la línia. Totalment. En Javi, la panxa no se li veu per enlloc, també t'ho diré. No, per això. Però, mira, ara l'estem com desconcentrant. No et desconcentris. Un aplaudiment per ell, home, sisplau, clar que sí. Gràcies. Perdona, Mario. No. Perdona. No, ara fem això mateix de la cinta, però amb el teu jersei. Home. Esgangalar. Això seria esgangalar? Què és esgangalar? És esllenegar. És donar més de si la llana, no? Sí, tots d'acord? Sí, el senyor Matís també, d'acord. Quan si algú... Bé, estaríem amb el tipus de roba, suposo que si ve de la Xina o no. O mal endreçat. O mal endreçat, també. Un desengalat que va de penja i despenja. Perfecte. Si algú et diu desengalat vol dir malament rai, ja t'has de canviar el jersei, no? Sí. Perquè també pot ser que et diguis que ets un moniato o un moniato el caliu. Ja això sap què, senyor? Un noi una mica... curt de gambals o un moniato. Ser un moniato al caliu. El caliu ja és més. Clar. El caliu ja és el màxim, un moniato al caliu. Fantàstic. I si tens costum d'anar en companyia, podria ser que sentissis a dir mira tu, són com en Pairot i en Mandinga. Jo crec que et toca a tu, Toni. Pairot i Mandinga. Ho diu pel Mandinga. Seria tal per a qual, no? Una miqueta el que seria en castellà. Sí. El Pairot i Mandinga, que abans he comentat, no, de què venia això. Era una obra de teatre. Bé. Sí, una obra de teatre que es deia... En Patacot i en Mandinga. Patacot i Mandinga, però d'interpretar-lo el pare de la Mari Sant Pere, no? Sí, senyor. El Sant Pere, doncs es va acabar coneixent el sobrenom de l'actor per damunt del personatge. En lloc de Patacot va quedar el Pairot. Aquí a Vilanova, Pairot i Mandinga. Sí, veu que a Lleida encara en diuen Patacot i Mandinga, però aquí no. Patacot i Mandinga. Aquí molt bé. El Pairot. En girem una altra. Oh, doncs, tant. Sí? Girem, per exemple... Quina et fa veiem gràcia? Aquí... Aquesta? Sí. Quina? A veure, dos clàssics d'aquí, de dins de ciutat i de fora, és el Cancell i la Sínia. Diguem. Aquesta senyora les coneix segur. El Cancell, sí, és la porta d'entrar a casa. La? El Cancell... Sí. La porta del Cancell. Però la porta exterior, no? Exterior. Sí. Vostè en té de Cancell a casa? Sí, tinc la porta... Però tothom no en té ja ara. No, però expliquem una miqueta més. La porta exterior, com aniria això? Quan hi ha una casa que té dues portes. Dues portes. Ah, no un pis. Tens els portalons de la casa i a dintre ja hi ha la porta. Els porticons els tens oberts durant el dia i llavors... El Cancell. Per tant, ara poques ja ho apuntaves bé, tu, Màrius. El Cancell, sí. Ara n'hi ha poques. Ara menys, clar. Aquí en pisos no n'hi ha de Cancells. Estem d'acord, clar. Estem d'acord.
Ara, la sínia, diguem, ja és... La sínia. La sínia és els horts que ve aquí a Vilanova, i llavors la sínia era un pou que abans traien l'aigua amb un macho o un cavall que tombava. Sí. Llavors una sínia. Que anava fent voltes, no? Anava fent voltes, anava fent voltes, voltes. I treia l'aigua de dins del pou. Amb un tub amb uns taps i anava barrejant l'aigua. Els catúfols. Hi havia els catúfols també, clar, clar, clar. Treia l'aigua. Ara de vegades es diu, aquesta senyora fa catúfols. Sí, els catúfols, però en cavall també hi havia una cadena amb un tap. El tub, i de tant en tant hi havia un tap. I quan van posar els cotúfols era més endarrere. Més endarrere. I aquí n'hi ha moltes de sínies, no? No, encara ara... Hi havia. Hi havia. Hi havia. Ara no en queda, ara no en queda cap. Ja no en queden. D'acord. Va, girem, Màrius. Tenim per aquí el DB Baixa, el diari de Vilanova, com divendres. Parlant del diari de Vilanova, que surt el divendres, exactament, i fa molta gràcia, però no ens hem de quedar només amb aquest concepte, sinó que estem parlant d'un diari del 1850 i avui encara el tenim aquí. Jo tinc una joia aquí darrere, José, me la deixes, me la portes? Ho hem de tractar amb molt de compte perquè és molt delicat, Màrius? Sí. Fixa't. Vols que l'agafem? Mira, dijous 1 d'agost del 1850, aquesta joia. Sí, sí. Jo estic esperant que ho vegin els espectadors perquè és un document brutal. Sisplau, que entri en Jordi Lleó. Jordi, benvingut. Col·loca't aquí enmig, ens acompanyes. Màrius, també. Ho he dit bé, Jordi? Hola, bona tarda. Des del 1850, 1850, un diari viu, que això es diu molt ràpid, però costa moltíssim. Home, és una proesa. És una proesa total, perquè aquest diari ha salvat totes les inclemències polítiques, bèl·liques i econòmiques, sobretot últimament, no? Però econòmiques sempre hem tingut. Bàsicament, en aquell moment, quan es va fer el diari, Vilanova tenia una població de 9.000 habitants. Sí. Començava a haver una mica d'indústria, llavors hi havia algun cercle d'intel·lectuals que van creure que era una bona oportunitat que crear aquest diari. En aquell moment hi havia un analfabetisme molt gran i el Josep Pels i Ricard, que va ser un jove, que encara no tenia ni 21 anys quan va decidir fer aquest primer número. Es va envoltar de Teodor Creus i Coromines i va demanar el mecenatge de Josep Tomàs Ventosa, que és aquest senyor que hi ha a la plaça de la Vila, que tothom recorda, que era un indiano i que era un filàntrop, i llavors estava molt avassat a fer aquest tipus de donacions pel bé de sobretot de la cultura, i perquè ell també va fundar una escola per fer una escola pública. Jordi, algunes de les dades del diari de Vilanova, 165 anys, setmanari comarcal de pagament amb lectors de Catalunya, amb 24 treballadors. El diari surt els divendres, també ho apuntàvem abans, amb una tirada de 6.000 exemplars i 44.000 lectors, i es reparteix al Garraf, a l'Alt i al Baix Penedès, i també a Barcelona. Barcelona. També hi arriba, Barcelona. I alguns municipis del Baix Llobregat, és així? Alguns, sí, i la Noia Sud. O sigui, seria tot l'àmbit que nosaltres anomenem àmbit Penedès, no? Que és la vegueria, no? I sí, alguns llocs del Baix Llobregat i Barcelona. A mi m'agradaria repassar amb tu algunes portades del diari històriques, fer un recorregut a través dels anys, però molt interessants, i també amb la setmana que nosaltres arribem, setmana de Carnaval. Però anem al Carnaval del 1924. 1924. Bueno, aquí aquesta imatge val a dir que és un... Com podeu veure, hi ha gent jove que s'està preparant per anar a algun dels actes de Carnaval, que segurament no devia ser a la Ribu, perquè a la Ribu ja en aquella època ja es anava d'alguna cosa. Sí. Val? Llavors, una de les singularitats que té el Carnaval de Vilanova és que ha mantingut l'estructura d'un carnaval tradicional. Clar, és a dir, si algú vol saber com era un carnaval de l'antigó, només fa falta que vegi el programa d'actes, que, home, el temps ha anat variant, les comparses potser feien un altre dia, el Vidalot sempre s'ha fet el dimarts. Aquesta és del 1936, sí, hem avançat. Aquí, bueno, precisament a la plaça de les Cols, bueno, aquesta va ser l'última comparsa que va sortir al carrer. El 1936 també va haver-hi un tall amb el diari de Vilanova, perquè el dia 18 de juliol és l'última edició abans de la guerra. Llavors la CNT i la FAI se'n va fer càrrec de la impremta on es feia, llavors ja li van donar una altra utilitat. Què va passar? Doncs que el Carnaval a Vilanova es va continuar celebrant, però no d'una manera oberta. Es va amagar sota el nom de les Fiestas de Invierno i a nivell intern, a nivell d'entitats. Portada del 1977.
El 1977... Ja parla dels Carmels, eh? Sí, llavors ja, ja tenim aquí, com podeu veure, una capçalera del moment, no? Sí. Bueno, de fet, el carnaval es va tornar a fer. Jo no m'agradaria parlar de recuperació, sí, perquè amb la memòria tothom tenia molt ben estructurat què s'havia de fer. Senzillament, es va acabar el franquisme i el 76 va sortir. Va sortir la Riu i algun altre acte més. El 77 plenament ja estava completament restaurat, sí, no? I la portada del diari doncs ja ho recollia, o sigui, aquí ja tenia tota l'estructura que té ara en aquests moments. Ja. M'has de fer un favor, Jordi, perquè ara viatgem fins al 1992 i aquí hauria d'entrar Antoni perquè em parli d'aquesta portada, perquè em sembla que la coneixes una mica. Ostres, sí, home. Què va passar aquí? Això... Llegeix. Això va ser una broma que vam fer d'amagat quatre persones de la Unió, de l'entitat d'on hem sigut soci durant molts anys, i es va anunciar que hi havia un descendent de vilanovins que es deia Vinyals, un descendent d'indianos, deixava en herència al Museu del Ferrocarril l'Orgull de la Pradera, que era una locomotora, i aleshores va venir el president aquest indiano, aquest tal Vinyals, era fundador als Estats Units de la Transpacífica, em sembla que era, de la línia fèrrea entre l'est i l'oest dels Estats Units, i deixava en herència això. Aleshores va venir el president d'aquesta entitat, un representant, exacte, va venir amb la traductora, un senyor que es veu aquí la fotografia. És aquest senyor que surt a la imatge, és un representant amb la traductora, ell anava parlant, exacte, i van fer una roda de premsa, però el curiós del cas és que van haver-hi faxos, van haver-hi correus dels Estats Units i certificats que evidentment s'estava fent... Això va començar gairebé un any abans de les èpoques de Carnaval, i va ser un any que es van fer molts homenatges a l'Aventureta Mestres, es van fer homenatges al Mestre Marinha, es van fer un munt d'homenatges, i els de la Unió van dir, escolta, anem a fer un homenatge amb aquest senyor, que ningú sap qui és, perquè ningú sabia qui era, i van anunciar que feien un homenatge, i va anar tothom, la crem de la crem, al teatre, o sigui, a l'auditori de la Biblioteca Balaguer, i es va fer un homenatge amb conya. Venia el Pavarotti, que era un de nosaltres disfressat, que era el Techo, bueno, va venir un munt de gent, anaven disfressats, anaven fent allà el ballet de Moscou, que anaven ballant, sí, i tot era conya. I al final de l'acte se'ns presenta aquest senyor, en anglès, cridant, que què ens havien pensat d'enfotre-se'n d'un prohom, d'un descendent de prohoms vilanovins, i aquí ens deixava un vídeo amb la traductora, això és amb la traductora, amb una senyora que l'acompanyava. Ens deixava un vídeo perquè sapiguéssim qui era el F.J. Vinyals. Tots per corbata, no? En sí, moment. Tothom, l'alcalde, tothom, me'n recordo l'alcalde, el Casanovas. Així estava tothom... I tot era una broma. Deixa'm repassar una portada perquè estem fent un recorregut per la història d'aquest diari, però mireu també la imatge actual, per tant, amb el TV baixa, deixant fer referència també al nostre programa divendres, perquè surt precisament el divendres al diari de Vilanova. Que ens serveixi per dir cap on aneu, com esteu de forts. Bueno, estem de forts, estem tan forts que hem passat una sotregada molt forta, no? Com tots els mitjans de comunicació, no només locals, sinó que tota la premsa, doncs, evidentment la crisi ha passat factura, i estem doncs amb un producte nou, hem renovat la imatge, l'hem modernitzat, i llavors estem fent un tractament de continguts molt més profund, ens anem una mica més ampliat a l'àmbit, no? I a part estem donant joc doncs a imatges, a reportatges en profunditat. Això és una de les potes, i l'altra pota és la divisió digital, és a dir, estem parlant amb un tot, no? I aquests temps que corren, doncs el gran repte és com ho fem perquè continuem vius, sobretot en paper i en digital. Doncs un aplaudiment perquè us continuï fent vius, en aquest cas, en aquest mitjà històric. Gràcies, Jordi. Pots anar cap allà, Antoni es col·loca, i deixeu-me fer una menció, en aquest cas, a la ràdio de Vilanova. Ràdio Vilanova FM hi és des del 2013, emissora local de ràdio, però és online, a Vilanova i la Geltrú, una emissora de ràdio privada en català. Però el més important d'això és que està dirigida i produïda per nanos molt i molt joves, nanos de 15 anys, i per tant fan informatius, s'ho curren moltíssim, en definitiva, hi ha ni l'Embruno, la Nica i la Maria Antònia, que també es mereixen un aplaudiment perquè són noves generacions que servirà perquè el periodisme local importantíssim no es perdi. Màrius, més.
Això, per acabar-ho de subratllar, val a dir que, com el diari Vilanova, com tanta altra premsa comarcal, exactament, la introducció del català, exactament, van jugar un paper clau, bàsic, en aquests últims, sí, anys. Senyor. No? I no estaríem aquí tombant paraules diverses sense ells. Per exemple, si algú et diu et fotré un màstic... Home, me'n vaig cap aquí. Què em farà, senyor? Una bona bufetada, un cop de puny. I aquest senyor diu ara, va així, eh? Ve de mastegot, eh? Una de mica, mastegot. És un màstic que sembla que faci més mal, molt no? Bé, molt bé. I alhora pots acabar caient damunt d'en Sunyer, que no és una persona. Què és el Sunyer? Què és? És el Sunyer, no? El Sunyer, exacte. El mateix que diem fenya, eh? Exacte. La cunya, la fenya. La fenya i el Sunyer. Em deixes anar cap allà baix, sisplau, perquè m'espera l'Òscar. Òscar, què tal? Molt bé, Espartac. Molt bé. L'Òscar l'he conegut avui i m'ha ensenyat tot un munt de coses que fa, que ara m'agradaria compartir-les amb vosaltres, però m'agradaria que abans m'expliquessis la filosofia, d'on neixen fer o crear històries com la que ara ens explicaràs. T'ho explico. D'on vens? D'on vens? Jo vinc de Vilanova, de, mira, de tres carrers més enrere. Però jo sóc maker, jo sóc maker. Què és un maker? Un maker és una persona creativa i curiosa que utilitza la tecnologia per crear objectes. Sí. Tant se val quina sigui la tecnologia, que pot anar des d'impressores 3D, talladores làser, com unes estissores, una màquina de cosir. I l'objecte que creïs, doncs, en principi, és pel teu ús, per regalar, o inclús hi ha qui l'està utilitzant, doncs, per vendre i viure del que fabrica. Val. És un concepte d'autofabricació. Maker seria, per exemple, anar en contra, ja sé que no aneu en contra de res, però de que ens hem acostumat, la majoria de gent, cosa que se'ns espatlla, cosa que comprem nova, sense aturar-nos a pensar si ho podem fer nosaltres, seria això? També aniria per aquí. Val. La idea, i el que no hauria de ser notícia, és que una persona... Quan té una necessitat, no mirés quins recursos té, de què disposa, i mirés de fer-ho pels seus propis mitjans. Imaginar una mica, exacte, pensar una mica. I en el cas de que no ho pogués fer, doncs comprés el que li fes falta. Clar. Curiosament, el que està passant és que directament anem a comprar i no ens donem l'oportunitat de fabricar-nos nosaltres, doncs, les coses que necessitem pel nostre dia a dia. Val. I això, hi ha una associació? Sí, nosaltres estem impulsant una associació aquí a Vilanova, l'associació Makers de Vilanova. Oberta arreu de Catalunya? Sí, bueno, en principi ho estem fent a nivell local. Sí. Doncs creiem que les comarques una mica allunyades, bueno, que no som Barcelona, doncs juguem amb una lliga diferent i ens hem d'unir, doncs, per mirar de portar aquests moviments que són transversals i que poden ser molt beneficiosos per la societat. Posa'm exemples, a sí, veure sí, com, mira, jo... com treballeu, no? Això, fer volar la imaginació i crear coses molt útils, per exemple. Sí, doncs jo et puc fer l'exemple que jo visc a la meva pròpia car, quan un dia decideixo que vull veure la televisió des del llit, cansat de dormir-me al sofà, sí, doncs dic, vaig a veure la televisió des del llit, no? Però jo no volia una segona televisió. Per diferents motius no volia tenir una televisió, però tinc un tablet. Dic, home, jo puc veure un tablet des del meu llit. Però clar, dormir-se així no és gaire bona idea. No. Necessito un suport. I aquí ve la diferència. En lloc de mirar quins suports hi ha en el mercat, el que miro és què em puc fer, quin suport em puc fer. Clar. Parteixo de la base que si jo ho necessito, doncs una qualsevol persona de qualsevol punt del món, doncs també ho ha necessitat i possiblement ho ha fet. A través de les xarxes socials localitzo un projecte com aquest. Aquest projecte el que és un flexo, una típica llum de flexo, però que si li traiem la part de la llum i li posem un suport, doncs jo des del meu llit tranquil·lament el puc situar allà on vulgui i veig la televisió. Però el problema et va arribar el dia que no al llit, sinó esmorzant a la tablet també la volies col·locar. Correcte, jo és que utilitzo molt la tablet i bueno, doncs esmorzant et falten mans. No? Doncs el que vaig crear és amb aquest taco de fusta que ve d'un paler, que jo m'havia fet uns mobles de paler a casa, sí, doncs vaig dir, home, si això li faig una simple osca, doncs aconsegueixo que això sigui una cosa un tan senzilla com aquesta, ja la tens feta i no et gastes calés. I és meva, i a més darrere hi ha una emoció, saps? Però el tema és que tu sempre estàs esmorzant i vas dir, no, calla no, no, que... No, sempre esmorzo un cop al dia, el que passa que per algun motiu... O perquè és el teu moment de relax. És el moment d'iniciar. I tot esmorzant un diumenge, aquest encara no recordo, sí, doncs vaig veure una cafetera, una persona s'havia fet una cafetera, i vaig veure que era realment simple i vaig provar de fer-ho jo. Aquesta cafetera funciona, pues, res, amb un embut, un filtre, simplement si posem aquí el cafè, després tirem... Com es feia de tota la vida. Exacte. Jo encara ho faig, anava a dir com es feia abans, no, encara ho faig. I no només fa cafè, sinó que el fa molt bo. I és un cafè bastant reputat. Hi ha una làmpada. Sí.
Amb aquesta làmpara, que no és ben bé meva, jo participo amb altres projectes d'altres persones, i aquest és un projecte una mica més empresarial. Aquí realment ja no és per a l'ús propi, sinó que darrere d'això doncs, hi ha una persona que té un projecte, que és el Living Lamps, i que del Momaker, com moltes persones que cada cop més, doncs, volen viure de tot això com a alternativa a altres situacions laborals. No? Aquesta làmpara, la virtut que té, és la manera que té d'engegar-se i aturar-se. Ah. Simplement amb un petit toc. Ha fet un cop, eh? Ah, també així. O amb so. Allò que estàs dormint, deixa'm veure el despertador, pam. Ja ho tens. Correcte. I la persona que fa això també ho fa amb aigua per encendre i apagar, no? Algunes... Sí, aquesta només és una de tota una àmplia col·lecció. Que són des de làmpares que respiren, làmpares que s'encenen amb aigua, làmpares que s'encenen de moltes maneres. Òscar, clar, això és una petita mostra moltíssimes coses que tens. On et troben? On us troben? De moment estem en mòdul virtual. Sí que és veritat que... Digue'm l'adreça. info@makers.cat. El nostre projecte, el projecte de l'associació, és crear un espai aquí a Vilanova que es digui Maker Space, sí, dels quals hi ha més de 2.000 a tot el món, per tant Vilanova crec que se'n mereix un, I on totes aquestes coses puguin passar allà, on la gent tingui accés a les eines que no té, on la gent pugui compartir els projectes, on pugui compartir la informació i fer de l'autofabricació un fet social, que és el que ha de ser. Òscar, moltes gràcies. Moltes aquest gràcies aplaudiment per la gent que pensa. Fotografies, n'hem rebut moltíssimes i hem de regalar un cap de setmana fantàstic per algú. I, Espartac, recordem allò de que no teniu més opcions de guanyar com més fotos envieu, és a dir, si una persona ens envia 20 fotografies té les mateixes opcions que una que ens enviï una fotografia i no les triem, no triem el premi segons si ens agraden més les imatges o no, sinó que és un sorteig aleatori que fa la màquina. Us he triat 9 fotografies, Espartac, molt picadetes, molt perquè n'hi ha que són de les mateixes temàtiques. Dèiem, la primera és de l'àmbit, tot l'àmbit carnaval. Aquí hi ha les dues festes grans que hem dit, carnaval d'una banda, la festa major que se celebra l'agost, dèiem, el 5 d'agost, d'una altra, primera imatge, comparsa, la guerra dels carmels, el moment àlgid del carnaval que ens envia l'Oriol Civill. Segona imatge, podríem dir el paisatge després de la batalla. Exemple, aquest nano que acaba la guerra de Carmel, se'n va cap a casa i ens envia la seva mare aquesta imatge dient, mira que bé que m'ho he passat, és el moment final i fins l'any que ve no n'hi haurà més. Una mica un to de tristesa de final de carnaval. I la tercera imatge també d'aquest àmbit, sabates per llançar quan s'acaba la guerra de Carmels, la sola, i no saps ben bé què queda de la sabata després de la batalla dels Carmels, la guerra dels Carmels. A segon àmbit festiu, la festa major, algunes imatges. Aquesta, el correfoc, vista aèria que ens envia l'Àlex Isern, molt maca del correfoc, i d'una altra forma, un altre detall, ens envia el Mariano Asensio aquestes diableses de la Geltrú. Deixem l'àmbit festes, perquè aquesta població no només viu de festes, també hi ha doncs, bons monuments, bons museus, com el Museu del Ferrocarril, el que dèiem abans, de Víctor Balaguer, i aquesta imatge, doncs, som ara agafada des de molt més amunt, de l'església de Sant Antoni. I, en canvi, encara en l'àmbit dels monuments i de les coses emblemàtiques de la població, abans no n'hem fet referència, tenim aquí Pasífae, aquest monument molt emblemàtic, alguns diuen la vaca, hi ha aquesta primera imatge i una segona una mica més llunyana que ens permet, doncs aquí la tenim, veure una mica un capvespre en aquesta població, Espartac. Molt bé, l'Oriol ho deia, moltíssimes fotografies de Vilanova i la Geltrú, de gent d'aquí, però gent del país que també ha vingut a passar, per exemple, un bon cap de setmana, com aquest, que vindrà, que ho podeu fer, venir de carnaval a Vilanova i la Geltrú. Doncs bé, de tots els que heu participat, només una persona guanyarà aquest cap de setmana. I ho fem per sorteig. I la guanyadora o guanyador és... l'Adrià Sonet, d'aquesta població. Doncs se'n va de cap de setmana, el que veureu ara mateix, mireu, perquè justament se'n va de cap de setmana familiar al Vilar Rural d'Arnes, a la Terra Alta, per viure Arnes, territori i aventura. Moltes felicitats. La setmana que ve, més premis. I ara qui té un premi gros és Antoni Albà, perquè te'n vas de bolo, Ah, sí, això sí. Home, s'agraeix molt, tenir feina, noi? Home, moltíssim. Me'n vaig avui a l'Ametlla de Mar. Ara te'n vas a l'Ametlla? Me'n vaig cap allà corrent. Fes-me un favor, i és un secret entre tu i jo. Quan arribis a l'Ametlla, digue'ls que d'aquí molt poc els anirem a visitar l'equip de divendres. Anirem a fer programa. Que no ho saben encara. No ho saben encara. No ho saben. És molt poc, però no els hi diguis quan, No. Que és la setmana que ve. És molt poc, exacte. Que és la setmana que ve, no els hi diguis. No. Toni, què vas a fer l'Ametlla? Vaig a fer l'Audiència Irreal, que és l'espectacle que faig amb el rei des de fa 13 anys, em sembla. I que té un èxit brutal. Sí. Perquè ara l'Ametlla, però molt aviat, també te'n vas de bolos a... Montmaneu, em sembla que vaig la setmana que ve, i així és durant tot l'any, amunt i avall, amb aquest espectacle i els altres cinc que portem a la companyia. Toni, moltíssimes gràcies. Tot i tenir bolo, voler passar la tarda amb nosaltres, de debò. Un plaer. I també a tots vosaltres, convocar-vos per demà.
parlarem del vostre carnaval i ens agradaria que vinguéssiu amb el vostre vestuari, que us fa únics. Ben arriats, Màrius, que vinguin ben arriats. Sí, Màrius, gràcies també. Helena, quan vulguis. Gràcies, Espartac, gràcies a tots els veïns i veïnes de Vilanova. Seguim aquí amb l'Anna Boadas, perquè us hem d'explicar una cosa que passarà aquesta nit en aquesta casa.